Està fet amb gairebé 80-85% amb vegetació autòctona i no hi ha una instal·lació de rec per goteig o aspersió o res de tot això. Hi ha les bàsiques, que són mata, hi ha una alzina, hi ha camamila, olivella, que és una que viu a la serra de Naburguesa. I després hi ha altres espècies, algunes vinculades a l'or, com podien ser carxoferes, no? I després hi ha altres espècies de clima mediterrani, però de clima mediterrani d'altres regions del món, no? Com pot ser Sud-àfrica, o pot ser zones de Baixa Califòrnia, etc., no? Com poden ser els agapantus, o la gaura, o algunes gramínies, que no tenen una parada estival i ens donen aquests tocs un poc de color que la vegetació autòctona, quan arriba a finals de maig, principis de juny, ja s'apaga. No? En Salva té clar els beneficis d'apostar per les plantes mediterrànies. A veure, és la planta pròpia del clima on vivim. Això fa que sigui més resistent tant a malalties i plagues, com a requeriments de manteniment i necessitats d'aigua. Pots reduir el cost de manteniment bastant, tant en tema d'aigua com en tema d'hores. Respecte de les plantes espontànies, també aposta per mantenir-les a l'espai sempre que sigui possible. Les pots deixar dins del jardí, sense cap problema, com una planta més. Tu has de valorar a on t'apareix aquesta herba. Si t'apareix dins d'un camí, tancarà la funcionalitat del camí, o si t'apareix de forma invasiva, com pot ser la junça o pot ser la vinagrella, que dius això em taparà... Clar, a vegades has de prendre decisions. Li agrada seguir un corrent naturalista, herència anglesa. Ordenada, però que no es noti. Hi ha un ordre, òbviament, hi ha un ordre, no és res improvisat. També és conscient que s'ha de tenir en compte el canvi climàtic en la creació dels jardins. És una tendència que, mica en mica, la pròpia realitat et farà veure que no és cap on s'ha d'anar. I tal com està anant la cosa ara, no és viable. Aquests jardins ja ven mano de tot gran, tot gros, al moment per entrar. Això és una tendència que, mica en mica, la pròpia realitat et farà veure que no és cap on s'ha d'anar.